Concerts. Pregunta sobre concerts. Quan faré concerts? Fas concerts? No. Pues ja està, saps? No, de moment no. Després d'estiu. El que no sé pronunciar, perquè no, és el teu antic grup de música. Saps que hi ha un tema amb això també? Ens vam fer una entrevista a la Mondo Sonoro el 2015. Jo tenia un grup, i tinc i segueixo tenint perquè és un grup d'amics meus de tota la vida i ho seguirem sent, que és el Marc Ferragut i l'Helena Carreras. I ens diem Stone Iron Races. Ho estava dient bé. Toma ja, és que jo el meu anglès fa molta gràcia, però estava jo dient-li, clar, és Stone Iron Races, no sé què. Stone Iron Races. El tema, l'anècdota és que ens vam fer una entrevista a la Mondo Sonoro, aquesta revista de música nacional i a vegades internacional, no sé ben bé què fan, però bueno, són guais. I ens van fer una entrevista que van dir Stone Iron Racism. Hòstia! Van dir Stone Iron Racism i ens vam quedar tots, perquè a més ho estic per la ràdio, no sé on. Ens van fer una entrevista escrita, que està ben escrit, Stone Iron Races, que són carreres, perquè són els cognoms. Jo em dic Roca de cognom, Roy Roca. Ah! Com els d'Anen, Mike, Anteraido, com es diguin. Un grup de... Sí, exacte. El Marc Ferragut és Ferragut, Ferro, Iron, i l'Helena Carreras és Carreras Races. Llavors era Stone Iron Races. I a la ràdio, Stone Iron Racism, i ens vam quedar tots així. Clar. Bueno, pitjor que ells no ho faré segur, o sigui que a partir d'aquí, va ser molt tranquil·la, ja podem començar. Va ser heavy. Bueno, benvingut, Adrià Roy. Gràcies, bien, por fin, Montmut. Ja, t'hi ha costat, això? Sí. Doncs, bueno, et presento, tu ets músic? Soc músic. Soc músic i soc moltes coses, però músic, sí. De fet, dius que la música és una constant a la teva vida. Que això ho he vist jo stalkejant per Spotify i dic, mira... Sí, tot i que tinc èpoques que no escolto música. L'altre dia estava a casa del Néstor i l'Helena a la Cerdanya, que és un gran compositor, productor, i em va confessar que està una mica ferit perquè no escolta música. I és veritat, perquè vaig notar-ho, estàvem amb la meva parella, l'Ari també, ens llevàvem i era com, hòstia, era un cafè, i de sobte un disc, no. I no escoltàvem música. I a mi em passa a vegades, O sigui que és una constant a la meva vida i a vegades no. A vegades necessito no escoltar res. Ja, jo no escolto música. Jo confesso que estic entrevistant a tots els músics i sóc d'aquí la que menys música escolta. Però cap música o la nostra música? Quan escolto música he de pensar, vaig a escoltar música, però això d'escoltar música pel carrer, mentre fas coses a casa, tal, no. Jo si escolto música m'he de sentar i escoltar música. Una cosa és escoltar música pel carrer, que l'escoltes una mica despechado, una mica... tens dies i dies, i l'altre és posar-te un disc a casa. Jo a vegades tinc aquesta cerimònia de... Tinc tocadiscos, tinc discos de vinil, una gran col·lecció, la meitat o més robada de ma mare, sincerament, tinc els teus discos, mama, i sí que m'agrada la cerimònia de pum, cara A, perquè clar, és cara A, i després has de girar per seguir escoltant cara B, és tot el... que fot una mica de palazo a vegades, fa molta mandra. I són caríssims els vinils, poc se'n parla. Sí, bueno, clar, perquè ara és moda, un altre cop, però tot vuelve, no? Com els pantalons de campana. És veritat. Que abans els pitillos eren l'hòstia, ara has de tenir pantalons de campana perquè no estàs a la moda. Sí, si no ets ningú. Doncs molt bé. I, bueno, tu tenies un grup que ara parlant has dit que encara segueixes amb ells. Jo pensava que l'havies deixat per anar en solitari. No, a veure, segueixo amb ells sent amic, perquè cada un, l'Helena s'ha comprat una farmàcia, és farmacèutica, a Martinet, a la Cerdanya. Si aneu a Martinet, és la farmacèutica, la meva amiga, la baixista de Stone Iron Races, és molt guai. El Marc està a RAC1, està a Islàndia, al programa d'Islàndia, que si això són les 7 d'Islàndia, no? És com a eslògan, crec que és així. I jo soc músic, jo segueixo sent músic i dedicant-me a la música al 100%. I feliç. Ara tinc 2 temes, però ara sortiran coses molt xules. Molt bé, que ara tens Café Romàntica i Pareja Feliz. Sí, Café Romàntica és el primer tema que vaig treure, que és una espècie de pop, rock, a vegades així amb pujades i baixades, molt part d'atraccions, i Pareja Feliz és una cançó que vaig composar fa 3-4 anys amb el meu cosí, i que ara he de dir que no sento que sigui el gènere que jo faré. És una cançó que vaig fer molt orgànica, molt clàssica, amb la Lídia Pujol, que em sembla fascinant que hagi cantat amb mi aquesta persona. Per mi, o sigui, veu mítica, nacional, llegenda. I estic molt feliç perquè és un projecte de cançó molt guapa, amb el Carlos Avatar del Tercero Estudios, com a produir, flipes. Els videoclips són increïbles, també, els dos, tant el de Café Romàntica com... Paul Mansachs, El Hombre. L'heu entrevistat, no? No? M'ha de venir. No. Molta gent ens ha parlat de Paul Mansachs, que ha estat en diversos projectes dels que heu anat passant per aquí, però no... És un tio que ho petarà.
Perquè no us passa a vosaltres? Perdó que vaig mirant, perquè com hi ha molta gent, jo us miro a vosaltres. No us passa que teniu amics i amigues que sabeu que ho petaran? No que ho petaran de, uah, seràs molt famosa, no, de que fotràs coses guapes, saps? De que diràs, és que faràs coses molt xules, tio. I estic molt orgullós del Pol. Sí, que esperes només el moment de dir, va, a veure com passa això. Sí, farà coses xules, aquest tio, i ja ha fet una pel·li, que és un projectàs, que es diu Ave Maria, que la vam anar a veure i és meravella. Pel·lícula de gènere, en català, de terror, molt xula, molt xula. Que guai, doncs ja li direm, mira. Ha de venir. Doncs videoclips, sí. També el de Pareja Feliz és una anada d'olla bestial. O sigui, vestuari de l'Orson, que és un estilista amic meu fantàstic, que vam anar... Jo no coneixia els showrooms. És la que portes el jersei aquest que és com tot de pedazos, no? Vale. Sí. Hi ha un showroom que es diu Blend. Bueno, de fet, vam anar a diversos showrooms, que jo no sabia. El concepte showroom, clar, és un lloc on hi ha gent que fa roba molt guapa, i la cedeix a marques i a gent perquè facin coses. I clar, jo no sabia. I entro en un showroom ple de roba guapíssima i pensava, lo necesito todo. I llavors em va anar vestint. Bueno, és un procés molt xulo. Jo tampoc sabia això dels showrooms, No ho sabies, el showroom? No, és que jo tampoc. Per això a vegades ho explico i hi ha gent que em diu, tio, un showroom. Jo què sé? No, jo sempre vaig amb la roba que tinc, Cafè Romàntica, més o menys vam fer la trampa d'anar al Zara i comprar no sé què i després el dia següent ho vam tornar tot. Com tothom, això tothom que té una boda ho fa, saps? Vas a la boda amb l'etiqueta i després, vinga. Això fa tothom que té una boda, saps? És veritat, és veritat. Doncs sí, videoclips també estic molt content. Ara venen coses guais. Nunca dejó de arder, veo fuego, se vuelve a encender, consigo el destello, vuelven a caer mis pies contra el suelo. Acepta sentir tu miedo, no es cierto, veneno es mi piel, ardemos en verso, pareja feliz, cansado de todo eso. Corre en la oscuridad al mar, se queda en la oscuridad. Llavors el grup el veu deixar com consensuat o va ser el grup de rock, de garage, en anglès. Stoner and Races vam deixar-ho fa molts anys, vam estar junts, ara la cagaré perquè diré 3 anys i potser eren 7 i em faran bronca. Però vam deixar-ho super de bones, perquè tenir un grup, i més amb 16-17 anys, és molt xungo, un grup de persones. Si ets tu sol fent música, vas a la teva bola i si un dia et ratlles, et ratlles. Però tenir un grup, i nosaltres érem 3, que això sempre m'ho diu el Néstor també, productor, ma mare també m'ho diu, éreu 3. Arribem a ser uns xarango, uns 8 o 9. Sí, sí. Baralles, segur, i nosaltres per sort, que encara seguim sent molt amics, vam dir, és lo que hi ha, o sigui, l'Helena està fent 2 carreres, una carrera, volia obrir una farmàcia, ara ja ho ha fet, el Marc s'ho volia dedicar a la ràdio, jo sí que volia ser, jo potser era el que més músic volia ser, però també pensava que si no poden ells jo no podré fer aquest concepte i aquest so, però estic molt content d'haver fet un projecte així. Però no va ser això de dir, mira, vull anar per solitari, és hora d'acabar aquí, no és que cadascú va seguir el seu projecte, de fet tots heu arribat on volíeu arribar, pel que dius. Sí, jo estoy en ello, el Marc i l'Helena estan dins. Sí, jo estic aconseguint, però m'estic donant el meu temps també, perquè vull fer-ho bé i no vull vomitar-ho tot. Que bé. Que és molt difícil fer això també. Què és per tu la música? Quina pregunta, és que estic molt derrotista i anava a dir que a vegades és una merda. És fatal, a vegades és horrible la música, a vegades és el pitjor que m'ha passat a la vida. Perquè crec que la música és el que et fa sentir millor i pitjor a la vegada en un sol dia. En un sol dia la música et pot fer sentir com una merda i et pot fer sentir com que t'ho menges tot i tinc ganes de fer tot i puc fer-ho tot.
I a mi m'ha salvat molt la vida, moltíssim. Llavors, la música per mi és un salvavides total. I ara estàs optimista amb la música o estàs... Sí, estic optimista perquè ahir vaig gravar la meva següent cançó. És a dir, jo tinc cançons gravades ja, però que sortiran després de la cançó que vaig fer ahir. No m'has entès, oi? No he entès res, però t'he dit que sí, però... Jo ahir vaig gravar Cendra, que Cendra sortirà d'aquí... Si aquesta entrevista està sortint al maig, crec que ja haurà sortit. Vale, fantàstic. Tant de bo. Sortirà sense videoclip. Cendra és una cover... No, és una versió. Una cover és fer-ho igual que el grup. És una versió que faig amb el meu rotllo d'un grup que es diu Ran Ran Ran, R-A-N-R-A-N-R-A-N. Vale, no l'havia No sentit run mai. run run. Ran Ran Ran. És una cançó que tenen que es diu Cendra i que li vaig demanar al Ferran Ran Ran, que és el líder... Ah, Ferran Ran Ran. Ah, que ho he Gran pillat. grup en català, us agradarà molt, escolteu-lo. Ran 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 a Spotify, Vale. flipes. A mi m'agrada molt, almenys. I li vaig demanar, tio, Cendra la vull per mi, per versionar-la. I Que guai. em va dir, pa'lante. Jo pensava que em diria, jo què sé, no. No? Bueno, de sobte, no, saps? Home, depèn de si t'agrada el que fa l'altre. Jo dic, cafè romàntic, puc fer la versió... Bueno, a mi em faria molta il·lusió també, i molt feliç, perquè vaig quedar amb el Joan, que és el meu cosí i el meu productor, actualment, i vam fer la cançó ahir i estic molt feliç, perquè tinc la maqueta, tinc la demo al mòbil tot el rato i no paro d'escoltar-la. Que guai. I no tens discogràfica? O sigui, tu gestiones tot tu? Autogestion... M'ajuda l'Ari, la meva parella, moltíssim, amb tot, amb decisions, amb tot, però sí, bàsicament, discogràfica, bueno, tinc distribuïdora, que és on jo pujo les cançons, 100% de royalties, lògicament, o sigui, tot el que fa, tots els ingressos que pot causar, que són pocs, ja t'ho dic, encara que Cafè Romàntica tingui 30.000 visites, són pocs diners, molts pocs diners, no es pot viure, diguéssim. Tu penges la cançó, és que és un tema que molts músics, si estan veient aquesta entrevista, diran i com penjo jo la meva música? Sí, per jo això faig servir DistroKid, que això ho puc dir perquè és un lloc que es diu DistroKid, que és un lloc que tu pagues el que sigui l'any, són 35 euros l'any, i tu pots pujar la teva música, que recomano abans registrar-la a l'ESGAE, que és barat també, Sí. i llavors surt a Spotify i ja està. És com una distribuïdora, quan tens discogràfica, també és la teva distribuïdora, però és gent que es queda un tant per cent dels royalties i a part de penjar la música a Spotify, el que fa és t'aconsegueix promoció. Vale. Llavors per això estic anant molt amb cuidado, perquè tinc alguna oferta, però són ofertes de merda, que ho sapigueu, que són una merda, llavors m'esperaré a que m'arribi una oferta que m'agradi i que realment confiïn en mi. Molt bé. Cuando estoy solo, me siento aquí, pienso en ti. La rutina diaria, trabajar los fines de semana. El mejor momento del día, el mejor momento de mi vida. Café Romántica, es mejor no disimular ya. Cae la noche, ¿qué pasará? Cierra el local. Últimos sorbos, respirar. No encuentro el momento, pero si el lugar es una ciudad desértica, una catástrofe inmediata. Todo acabe, me marcharé de aquí. Perquè molta gent que ha passat per aquí sí que tenim la conversa aquesta de pros i contres d'estar dins d'una discogràfica, per exemple, o d'anar per solitari, no? I ha sortit, hi ha gent que diu jo estic molt content amb la meva discogràfica, em sento superben tractat, tot el que sigui, i hi ha gent que diu, mira, jo no vull passar per aquest aro, i em va superbé sol i estic supercontent de gestionar-ho jo tot. Clar, el tema és que si la discogràfica realment confia en tu i li agrada el teu projecte musical, és de conya. Hi ha molta gent que per sort li passa. Jo ara mateix, el xulo que estic fent també és experimentar. Jo encara no sé què vull fer, crec que ja començo a saber-ho,
Però clar, jo de sobte he fet això, Cafè Romàntic, que qui l'heu escoltat no té res a veure amb Pareja Feliz, res a veure. Això una discogràfica diu, ¿esto qué es? Esto es de su padre, esto es de su madre, ara trec una altra cosa que sona diferent amb un altre so perquè vull investigar i vull fer coses amb un altre productor i són sons diferents, perquè si no, això una discogràfica no li mola. La discogràfica el que vol que faci és música, que suene tota igual i si és més comercial, millor, i que suene lo más posible a Aitana, i ja està, has de sonar així. I he tingut alguna oferta, però de moment és com, aquesta gent em diu que farà promoció, però promoció vol dir penjar-te un cartell aquí. Que això no ho veu ningú, ho veus tu. O sigui, és a dir, no, promoció vol dir, hòstia, doncs m'agradaria anar a la tele, m'agradaria anar a la ràdio, i això de moment m'ho gestiono jo. I estic anant a llocs que m'agraden també, com per exemple aquí. Fantàstic. I ara una pregunta, perdona. Feu com un concert al final amb tota la gent que ha vingut aquí a Montmut o com funciona? Sí, o sigui, nosaltres el que fem és buscar gent que té projectes així com superinteressants, els portem aquí si volen venir, els hi fem una entrevista i llavors un cop al trimestre organitzem amb el Teatre Neu un espectacle amb la gent que està interessada i que hem entrevistat. Siguin músics, siguin directors, fotògrafs... El que sigui. O sigui, donem com un espai perquè la gent s'expressi i com un altaveu una mica. M'encanta. I ho feu... vale, al Teatre Neu. Ho fem al Teatre Neu, sí. Vale. És que he pensat, aquest espai xulíssim també es podria fer aquí. M'encantaria. Però vale, el Teatre Neu també ens agrada. Sí, ho hem d'investigar, hem de desenvolupar més. Ho heu pensat, mentre posàveu això. Bueno, perdó. Vindràs o què? Vindré, clar, per això. Vindré amb una acústica, amb gent, segur, vinc segur. Super. I tant. I això que anava a dir, ara que parlaves de la ràdio, també tens el podcast d'Algo d'Esto Quedarà. Com sorgeix aquest podcast, amb qui el fas, explica els objectius, a mi em va semblar superxula la proposta. És una proposta diferent, per lo menys. El tema és que ma mare un dia, tot el que em proposa ma mare sempre és com, ai mama, bueno, i un dia ma mare em va dir, escolta, fem un podcast? Jo porto una persona de la meva generació i tu portes una persona de la teva generació, els posem en comú, no és un debat, no és una entrevista, no és un enfrontament, és anem a parlar com si parléssim nosaltres ara mateix aquí, doncs, i vaig pensar, com? A veure... I em va semblar interessant, per conèixer gent, perquè ma mare té molts contactes molt xulos, no estic parlant de gent coneguda i d'Andreu Buenafuente, no sé, no, és igual, o sigui... Gent que coneix ma mare, que és molta gent, i jo ara que tinc uns contactes xulos i amics que fan coses molt xules, interessants, amb discurs i amb coses a dir, que tampoc cal que siguin famosos i que sigui el Lil Dami, no, m'és igual, porto a gent que em sembla xula també, i també porto Lil Damis i Sus i companyia, perquè també crec, i com a col·legues que són, els porto i que s'expressin i que parlin dues generacions, que es trobin, és durant una hora, dues generacions que es troben. I ja està. Jo de 40 cap avall, 35 cap avall i ma mare de 40 cap amunt. És que és molt guai el projecte, Jo just aquest matí, per preparar això, estava mirant el de la Su que deia. Sí. Amb la Flavita Banana, que és trampa, una mica, perquè la Flavia té 35 anys, crec. Ui, està allà al límit. La Flavia té 35 anys, i llavors va ser com una mica trampa. Però la Flavia em va dir, però jo vengo por tu madre, yo no vengo por ti. O sigui, jo, vale, que sí. Pues ja està arreglat. És un amor, la Flavia, també. No sé si la coneixeu, la Flavita Banana, il·lustradora molt xula. Sí, la coneixem del que fa, però no de... Vale, però coneixeu la seva obra. Sí, és molt guai. Uau. I és una monstra, és molt bona. I la Su també, per favor. Adelante con la Su, també. De fet, la Su deia això que parlàvem abans, de quan comences, no? De que mai ningú li podrà pagar el que va sentir al cobrar el primer concert, que van ser, 50 euros, deia, i un pack de birres. No m'agrada molt en els podcasts d'Algo Esto Quedará, que ho fem en castellano. Lo hacemos en castellano. Hay mucho hater, Però per què l'Elisenda i l'Adrià... Ho sento, ho dic, ja està, ho dic, què passa? Tinc una persona mirant-me dient, no és... Tenim haters, senyores. Sí, haters, però per la llengua. Per què ho feu en castellà? Amb l'Elisenda, què parla l'Elisenda? Pues sí, senyora, i vostè qui és? Ho fem en castellà. És per una productora que ens escolten molt a Sud-amèrica i a Madrid, punto. Ja està. Total, que no ens agrada molt parlar no m'agrada a mi almenys parlar de diners, però crec que és molt interessant la pregunta, sobretot amb gent com la Flàvia i la Su també, de com el primer dia que de sobte et dones compte de, ostres, que em puc dedicar a això, que m'agrada, saps? A mi, per exemple, no m'ha passat encara. O sigui, jo de tot el que porto de Spotify he cobrat 109 euros. M'entens? Amb 6, 7 mesos. Llavors penso, és molt guai el dia que llavors
ho pregunto perquè crec que pot sortir anècdotes xules. Tu no et pots dedicar a això com a la música pròpia, sí que treballes en una botiga de música, Sí. que vulguis o no també t'ha d'agradar. Aquí al costat, a la Tube Sí, Sound. ja ho sé. Sí, sí, i a més estic aprenent del millor tècnic d'instruments de Barcelona, que és el Miquel Viadel, que és una persona excel·lent i que ha confiat en mi des del minut zero i em va agafar cegues per treballar amb ell, que és una empresa molt familiar i estic feliç perquè estic amb instruments, que al final és la meva vida, i el que faig. O sigui, A molt més, em feliç. fa gràcia perquè tu et vam conèixer a través de la Berta, la De la Condegui i Berta. l'Àlex Pérez, que vam anar a una exposició a la Berta, vam coincidir allà, Sí. i tu parlaves de que treballes a aquesta botiga i hi ha molts ukeleles i fèieu la conya de que no t'agradaven els ukeleles i joder, la gent que compra ukeleles, i jo pensant, hòstia, que l'ukelele que jo tinc a casa el vaig comprar ja. És que, saps què passa amb els ukeleles? Que costen d'afinar, que en tenim molts i és una murga afinar-los, perquè quan són nous les cordes s'han de donar una mica. Llavors em tiro, a més tenim una pistola per afinar ràpid, perquè si no te mueres. I és una murga i llavors ja tenim la conya de l'ukelele, venga, otro ukelele, i a més la gent no para de comprar ukeleles. Sí. Que crec que és una moda, ojo. Que crec que ara, jo crec que venen no és conya, els cavaquinhos. Què són els cavaquinhos? Em vaig preguntar el mateix quan m'ho preguntat. Ara, els ukeleles, no sé si desapareixeran, bueno, perquè els Manel ja, quan van veure que tothom tocava amb ukelele, van dir que us donin a tots pel cul, no toquem i ja A no més, toquem tothom ukelele. toca la mateixa cançó, que és Sí. aquella, jo no la cantaré, sisplau, tararegeu. La de Benvolguts. No, no, Tin, no. tin, Al tin. mar, no? Ah, No, jo al dic mar. la del senyor aquell hawaiano que està a la platja amb l'ukelele. Over the rainbow. Aquesta. Hòstia, sí. Gràcies per cantar-la. Doncs però- ara crec que venen els xarangos i els cavaquinhos. Ara crec que ve una nova moda. Però un cavaquinho què és? És que no tinc ni idea. Ah, molt bé, fantàstic. És com una espècie és que la cagaré, no, és que semblaré un ignorant i és que ho soc, no m'amago. No ho sé. Sé que el xarango és un rotllo ukelele, però que es feien, no es fan, amb la closca d'un, no sé com es diu, armadillo en català, per favor. Vale, tampoc sé Vale. el que és un armadillo, o sigui que posarem fotos quan És ho una editem. espècie de bitxo pobret que amb les closques es feien com el cos, els aros i fondo, i llavors té un so molt peculiar. Crec que són 6 cordes. Soc un ignorant i treballo en una botiga d'instruments. Són instruments estranys, que crec que suben fuerte, ja ho veuràs. Molt bé. A veure, ja veurem. M'han demanat coses rares, treballant allà. M'han demanat otomatone, no, otamatone, que em va entrar una senyora i va dir otamatone, i vaig dir, no sé, què em vols comunicar, què em vols dir? Otamatone, és que no t'estic entenent, vull dir, expressa't, fes-me gestos, no t'entenc. Quin idioma és? Em diu, no, que mi hija quiere un otamatone. Vaig buscar otamatone, i és una espècie de sintetitzador, de nota, amb cara, amb ulls, i que tu pots fer així, i obre la boca, llavors té com un diapasó que tu fas... Saps? És aquest el so. I què vaig fer jo? Comprar-me'n un. Em vaig comprar un i el vaig portar al podcast i de fet aquest dilluns, bueno no, el del dilluns és igual perquè això sortirà més endavant. Mireu Algo d'Esto Quedará perquè trec un otamatone i faig la introducció. I amb qui seran els convidats? Perquè així la gent ja el buscarà. Amb Persiano i JL Martín, que és el podcast que surt següent, que ja estarà penjat. Molt bé, doncs quan surti Em demanen coses rares. buscaré només per veure el que és això. Otamatone, sí, mola molt. Segur que te'n compres un. No sé què dir-te. És Ja has car, vist que però no m'he tu atrevit ni a compraràs. cantar la cançó més típica del món. Però toques ukelele. No. Ah, no toques Jo ukelele? el vaig comprar perquè era maco. No fotis. Sí, i em va semblar un instrument maco i li vaig voler regalar la clau, que està per aquí. Vale. Però no, jo no toco res, i si et fixes això, ara la gent d'aquí no ho veurà, però tenim allà el tocadiscos, bateria, M'encanta. ukelele, violí, guitarra, tambors, i estic super en contra. I després li dic que faci neteja i que si no toca l'instrument un cop a la setmana li tiraré la paperera. No, escolta, disc de Linkin Park, Bomba, Bomba de disco, La Namp, no? És un discazo, això. Molt bé, No molt bé. sé, jo música no... Ja sempre em posen els músics, tio, i jo dic, no sé, canviem ja. Vaig conèixer una persona que és molt amiga meva ara mateix, que és l'Albert Breda, que el vaig conèixer perquè anàvem a escape rooms. Tu has fet algun escape room algun cop? Sí. Ens encanta. Escape rooms de por, No, de por... Escape rooms de por. Escape rooms de... Si no siguis en escape rooms, bueno. No, jo escape room de por no entro. xunga. A mi em surt un monstre i el pego. Clar, no, però estàs en una predisposició diferent. No. Perquè estàs amb amics i no el pegues perquè... No, estàs diferent. Vaig conèixer aquest amic meu i em va dir que no escoltava música. I no, em va dir que no li agradava la música. Perquè vaig dir, jo soc música i anant a l'escape room em va dir, és que a mi no m'agrada la música. I vaig pensar, no pot ser. Si es tires al fil, aquí surten coses. No vull dir que surtin merdes i traumes i coses, que potser també. Però
I sí, vaig acabar traient que a Sabina li agrada molt, i de sobte... A mi també, veus? I a mi també m'agrada la música. I és perquè la música, no, és molt Si no fort. t'agrada la música, et mola Sabina, no? Escoltes Sabina, no? Però és perquè és més tipus poeta. O sigui, la cosa és que a mi la Ja, música, depèn ja. de la música, m'explota el cap. Però és aquest, o sigui, és com, Ja. apaga això, sento que faré... Puf. Sí, eh? Sí, O sigui, tipus Tame Impala i tot això no Bueno, t'ho sé pots posar perquè no sé què explotes. és. Vale. però exploto, sí, sí. Vale. Bueno, està bé. I en Jo general la crec gent que també. no ens agrada la música, no ens agrada la música comercial. Però tu consideres una persona que no t'agrada la música? Sí. I tu faràs això de Mut entrevistant músics perquè creus que està guai o... O sigui, perquè crec que són molt guais els projectes Vale. i tal. Vale. I sí, però bueno, jo em trobo la Beyoncé pel carrer Et i desmaies. jo no, és que no la saludo perquè no la conec. Ah, perquè no la coneixes. Sí. Bueno, jo et dic que tampoc, eh? Jo la Beyoncé en aquest cas tampoc. Bueno, està bé. Està bé, mira, Està millor molt per bé. ella, saps? Està bé. Deu estar fins als collons, Deu ja, estar fins que als ja. collons, sí, això és veritat. És Sí, cert, sí. és cert. Rit, vine. Rita, vine. Rita, vine aquí. Ole! Vale, però un segon. Oh! Oye. Però no et passis. Ja està. Mitos. Aquí quiet. Molt bé. Aquest és el meu gos, per la gent que el segueix a Instagram, perquè de sobte vam decidir fer-li un Instagram, Sí o no? que es diu Gos Rit. Gos Rit, es diu Rit, però la gent no sap dir Rit. I quants seguidors té? 60. No, dius, té més seguidors que tu, no, és això una passa, eh? No, és una compte privada. 61. Sí. 100. Opa! 100 seguidors. bueno, té el meu xavalote. gos. És un gos que vaig decidir adoptar. No m'has fet la pregunta, però jo t'ho explico. És un gos que Vale. vaig decidir adoptar amb la meva parella. Quina mala idea adoptar un cadell de 2 mesos quan t'acabes de mudar amb la teva parella. Quina mala idea. No per coses xungues, sinó perquè és un cadell de 2 mesos. Ja. I és un bebè. I necessita una mare que li bordi i li digui això no, tio. I la mare que li bordi sóc jo. Ens encanta. M'encanta, a mi La veritat. també, també. Molt bé. Hi ha alguna pregunta que t'hagués agradat que et fes? Ostres, O algun tema que dius, buah, mira, vaig a parlar d'això. És tu momento. em preguntaves del podcast i crec que de com va sortir la idea i crec que com que també m'agradaria dir que m'estic fotent un liu, estàs veient, no? El tema és que crec que és un molt bon projecte, però està molt difícil, encara que portis convidats coneguts, no coneguts i que sigui un projecte xulo, donar visibilitat. És molt xungo. Sí. A nosaltres O sigui- ens passa aquí també això. No, clar, us passa aquí, em passa a mi. O sigui, Sí, sí. I vam anar a la Colossal a fotre un bolo guapíssim amb la gent m'escolta. És molt difícil arribar a gent. Llavors, crec que funciona al boca a boca. O sigui, tant vosaltres com jo ens hem d'ajudar amb això, perquè són projectes guapos i que no arriben a la gent que haurien d'arribar realment. I sé que tothom té coses molt importants i projectes molt xulos. Doncs el mateix per ells. Pero hoy lo vamos a hacer a lo grande, a grito pelado, con la ayuda de estas 100 maravillosas personas que han venido hoy y con Judith Masco y Miki Núñez. Así que... ¿Preparados? Ahora comienza ¡Algo de esto quedará. Ole. Quiero parlar. A lo loco, a lo loco. Bravo, bravo. Bravo, Bravo. bravo. ¡Bravo! Oh. Sí, sí, sí. Oh, Oye, qué oye, placer, qué placer. És molt difícil. És molt difícil, sí, sí. I també nosaltres tenim la sensació que ens ho plantejàvem, no sé si us heu plantejat el tema timing, de quan dura cada capítol clar. de podcast, Clar, perquè clar. hi ha la sensació de, com el fast food, en plan, la gent coses de més de 5-10 minuts no les aguanta. Però si al WhatsApp han posat el por uno i por dos d'escoltar una És puta veritat. nota de veu, perdó per dir puta, però la puta nota de veu, hòstia, jo faig servir un to de veu perquè tu m'escoltis que t'estic fent servir aquest to de veu. Si em poses a per dos, perquè no pots gastar un minut, un àudio d'un minut i mig. Doncs pues sí, tio. I si no, et truco. T'ho explico. I jo faig servir un to de veu que jo sóc així, et faig servir aquest to de veu per explicar-te una cosa. No, uno pot... És que no escolto àudios, vale. És que això m'ha passat, fa poc, amb amics i amigues, és que no escucho àudios. I després m'envia un àudio, és com, tio, a veure un moment. O tia, en aquest cas, és Sí, que, sí. a veure, saps? I tot és fast food. Llavors, nosaltres ho fem d'una hora, a vegades 1 hora i 5 minuts, quan tinc el productor que m'està fent així i m'està fent una hora. I dic, bueno, doncs estem... Perquè a més nosaltres tenim 2 convidats, som 2 moderadors amb 2 convidats, Ja. que és, no saps, exageradament difícil. Perquè jo no en sé de fer... Ma mare, perquè és l'Elisenda Roca, i sap fer ràdio, i sap fer tele, però és molt difícil. És molt difícil moderar a dos convidats, un que sempre ha fet més coses que l'altre per trajectòria, perquè perquè ha viscut més que l'altre, en cas el que porto jo,
O a vegades passa al revés, que és que clar, no ho saps mai. I ha de ser una balança superequilibrada i que a vegades no ho és. Clar, Llavors, si perquè escolteu us- algun capítol que... És que us donareu compte que hi ha algun capítol que malauradament són dues persones interessantíssimes, però que de sobte dona la sensació amb una hora només, que també van amb el xip de, hòstia, no per promocionar-se, sinó perquè volen parlar i perquè estan a gust, de que una es menja l'altra. Moltíssim, i ens ha passat, no diré noms, però ja podeu escoltar els capítols que tenim. Però és normal això també, clar, és que és molt difícil moderar-ho, és el que dius. És que I no vull sí. anar de... Però és que és molt xungo. Perquè us ho prepareu, jo tenia el dubte, o sigui, hi ha Sí. guió darrere o és perquè no us sembla gens, o sigui, dona molt la sensació aquesta de, joder, hem vingut aquí a parlar i superguai. Això és guai que ho vegis, o sigui, que diguis, hòstia, no sembla que estigui preparat, però hi ha un mínim guió i sobretot el que tenim són punts a parlar. Ma mare sempre fa claims, en plan, parlarem de la por, en general, de tens por? Tens por? No ara, a coses. Sí, sí. Ma mare fa molt això, òbviament es prepara no una introducció ni un guió, sinó es prepara la presentació del seu convidat, jo em preparo la del meu, jo sempre ho faig més punky, perquè em surt així, la mare fa un guió superbé, amb negreta, tal, i jo poso tot en majúscules. També és lo guai, jo crec. També és lo xulo, i crec que si ho canviem i ho fem més guionitzat, per exemple, m'és igual dir-ho aquí, per exemple, hi ha podcasts tipus Les de Forma Semanal, que et poden agradar més o menys, però estan tot el rato. O sigui, és un plano així nostre, amb un full aquí, així, llegint. Sí, rius, però ho peten, eh? O Que m'ha recordat el Cordós de WhatsApp, saps? ho peten amb teatres, 1.000 persones, com... No ho sé. A mi em mola el rotllo i si no, doncs no funcionarà. Però a mi em mola el rotllo de anem a parlar una hora i si surten coses interessants, surten, i si no, no han sortit. I que sigui curt, perquè és això que dius, jo em tiraria 3 hores, com el Ricardo Moya fa el Sentido de la birra, que l'estimo, el Ricardo. A mi m'encanta. I jo, t'ho juro que Anem a tinc dinar a casa matins... seva perquè fa anys, 18 de febrer, i ens convida a un arròs que fa al forn. Buah, doncs jo tinc matins del meu cafè, el meu ordinador, Ricardo. i m'és igual quina entrevista sigui, perquè és que les fa totes bé. O sigui, a vegades L'estimo, és que ja no m'importa ni interessantíssim. qui porti, saps? És que veus, això és molt interessant també, això és el que volem aconseguir nosaltres. És igual qui portem, o sigui, qui t'importa que sigui el Miqui Núñez o que sigui el Pepito, Total. que dibuixa i ho fa de conya. Sí, sí. I està començant a dibuixar el seu hobby, no treballa del dibuix, però, saps? I això és el que ens interessa més. M'encanta. Que ma mare i jo siguem suficientment interessants com per presentar dues persones i que tu puguis escoltar-ho en el curro o mirant-ho per YouTube o on sigui. És molt guai el que fa el És molt Ricardo. guai. A mi el Ricardo Moya m'han agradat dos molt, que ara ho vull dir, que són el de Miquel Missé, Sí. superguai, i el de la Letícia Dolera. Hi havia una química que jo Molt bé. pensava, tio, superguai aquesta entrevista. Però eren els dos, és que no, No, els he vist. eren per separat. Per separat, vale. Superguais. És que en té com, no sé si En té són moltíssim, 180. sí. Ma mare va anar-hi també. Si no l'he Sentir vist, la mira, birra. ja I tinc jo que sí que l'he entrevista vist. per demà al matí amb el meu cafè. Sí, una roca i he sentit de la birra, molt xulo, molt xulo. És perquè va començar a fer com una sobremesa que no m'agradava tant. Perquè del sentit de la birra va fer com un apartat que era la sobremesa, amb més convidats. Clar, això crec que no ho he vist. No em va agradar tant, em mola que sigui una persona. I és això que deia, que el Ricardo pot estar 3 hores i tu zampes. Sí, sí. Per nosaltres ens caguem, perquè és com, no, 1 hora i ja, perquè és que tinc amics, molt amics, que em diuen he d'escoltar el teu podcast, però és que quan dura 1 hora, no el miraré, saps? Això amb la música Però això també m'ho passa. diuen a la cara, no el miraré. I jo, vale. Que com cabron calles, saps? Vale, vale. No, Amb la música ho respecto. passa això també. Sí. Hi ha la sensació de que hi ha persones que fan cançons d'1 minut, 1 minut i 20 i llavors les critiques perquè són curtes, però si són de 5 ja és com t'has passat, saps? Sí, és correcte. Sí. De fet, jo vaig reivindicar això que dius tu amb Cafè Romàntica. Jo Cafè Romàntica és una cançó que dura 1 minut i mig. És veritat. I vaig fer-ho a posta. Vaig fer-ho a propòsit, perdona. Per això mateix. Vaig dir... A més, hi havia molta gent, músics i tot, que em deien... hi havia molta gent que em deia la primera cançó que tu treguis va a la brossa directa. I clar, jo em vaig quedar així, com quan et diuen los reyes son los padres i dius, saps? És com la primera cançó que tu treguis va a la brossa i vaig pensar, doncs saps què? Faré una cançó que m'encanta, que és canyera, però la faré que duri 1 minut i mig. I què va passar? La reacció de tothom, que és la més escoltada meva, és, tio, per què dura tan poc? Volem més. Vaig pensar, os jodéis. Os jodéis perquè segurament ho pensàveu també. I amics meus, que em deien, tio, és que necessito més Cafè Romàntica. Doncs no. Doncs vine als bolos que l'allargo 1 minutet més, ja veuràs. Els bolos... És bona, i compra la entrada, paga, saps? És correcte, és correcte. Molt bé. Doncs molt bé. Concerts.
Pregunta sobre concerts. Quan faré concerts? Fas concerts? No. Pues ja estàs, eh? No, de moment no. Després d'estiu. Faré bolos molt guapos i us convidaré a totes. Els tens ja pensats? No. Vale. No. M'han convidat a Que ho tocar has amb dit gent... com super segur i dic, joder, això és que ja el tens. M'han convidat a tocar amb gent al març a la Sidecar, amb Vale. un grup que mola molt, que es diu La Tour de Carol, però no sé què fer encara, m'ho he de pensar, nois, perquè vull preparar un bon directe i vull tenir ja temes fora. Molt bé. Però Cendra ja haurà sortit, Cendra us agradarà molt. Ara, quan tallis aquesta càmera, jo t'ensenyaré Cendra, la deixaré primícia. escoltar la demo que vam fer i molt guapa. Que guai, Molt molt xula. bé. I ja per acabar, tens algun nom així que t'agradaria tirar de tinc un col·lega que li molaria molt venir aquí? És que te l'he dit abans. Paul Mansacs. Si us plau, quin dia us va bé? Ara ho coordinem, ara serà... quin dia us va bé? Quin dia us va bé? És complicat, això. Amb tu ens ha costat, Paul Mansacs. Ja, amb mi Però us ha costat perquè... és que treballar els caps de setmana és el que té. Ni vosaltres ni nosaltres podíem, no passa res. Pues sí. Paul Mansacs i si no, l'Orson també, però Paul Mansacs, si us plau, a Mot. Pues sí, ara t'escrivim, Pol. No ens pots dir que no perquè ja ho has vist. Bravo. Doncs Molt gràcies bé. per convidar-me. Pues molt a gràcies gust. per venir, igualment. Ole, bravo. Ole. Bravo! Que bé, que divertit, m'encanta.